somnis i els anells, tots suquem el vent. És el tresor més gran del món i junts el buscarem. Si tu també vens amb mi, serem molt més que dos bons amics. Vine, puja un nou món, veuràs. Aquesta és la història de la Roser, una dona gran que està fent ceràmica tranquil·la a casa quan placa. Veu a la tele un dibuix de fa 84 anys. Mira, neta, sóc jo, comenta la Roser. Àvia, t'has pres ja la pastilla, i respon la neta. Xapa la boca, Milènia, li ves a fer la maleta. I en un pim-pam es planten a bord del vaixell que ha fet la troballa. Un vaixell dirigit per Bill Paxton, que està investigant les restes del Titanic tot buscant un tresor perdut. I no parlem de la dignitat de TV3, parlem del cor de l'oceà. El diamant que portava la Roser a sobre quan van fer-li el dibuix. Així li fan explicar tota la història del Titanic. I quan diem tota, és tota. Perquè per fer resums ja estem nosaltres. It's been 84 years. 84 anys i la Roser que s'ha transformat en la Kate Winslet. Ella és una jove molt rica i molt jove que viatja amb la seva mare i el seu promès. Un jove no tan jove però sí més ric que s'anomena Cal. Calorosa cleca que et mereixes, màquina. I la maquinària no podia engegar-se sense l'aparició del nostre segon protagonista, en DiCaprio. Here I come. Here I come. Que aconsegueix pujar al vaixell amb el seu amic Fabricio després de guanyar els bitllets en una bona partida al burro. I'm the king of the world! Quina alegria, quina felicitat! La brisa bufa, les onades onegen i els dofins dofinegen. Qui sembla que també vol nedar com un dofí és la Roser, que cansada de ser tan rica i ser tan jove decideix posar fi a la seva vida saltant a les gèlides aigües des de la popa del vaixell. Opa, popa, que si saltes quedaràs xopa, diu en DiCaprio, que s'apropa per evitar que aquesta acabi feta una sopa. Barres. I entre barres està a punt d'acabar en DiCaprio per ser pobre. Però, per sort, a més de ser pobre, és atractiu. I la Roser el defensa dient que és un heroi que l'ha salvat la vida. Així doncs, aquesta parelleta comença a tontejar. Que si una converseta per aquí, que si una miradeta per allà... You see people. I see you. Opa, Cameron, no em voldrà sonar això a... I see you. Vaja, reciclant més que la Greta Thunberg, eh? How dare you! Els qui també s'atreveixen són la Roser i el jove DiCaprio, que de tant jugar a ser pobres s'acaben enamorant. Sempre em sento atret pel teu somriure i pel teu cor que m'il·lumina. Escapem-nos d'aquesta immensa foscor, et dono la mà. Però la nit s'acaba i el dia s'aixeca remogut i retòxic perquè en cal sac d'imbècil que portes es posa més agressiu que un segurata de guac amb l'eco ferit i la mare de la Roser li prohibeix veure més el seu estimat. I el jovent accepta sanament l'estructura social jeràrquica i opressora i decideixen no tornar-se a veure mai més. I la peli acaba. En un somni érem tu i jo. Que no, que és una pel·li de James Cameron i els seus films no acaben mai. I és aquí on els dos protagonistes es retroben tot escoltant la flauta més famosa del cinema. Visca l'amor entre joves atractius heteronormatius a baixo a Sabadell. I entre dibuixos icònics, corredisses pels passadissos i accessos a llocs restringits utilitzant l'amor com a clau per apetar-se la legalitat vigent, la parelleta protagonitza l'escena de sexe més minimalista del cinema romàntico-dramàtic de vaixells que s'enfonsen. Però no tot és felicitat a la vila del pingüí, perquè com si es tractés dels exàmens de gener, apareix de cop un iceberg que rebentar-ho tot. I tot de cop comença el drama, perquè l'aigua sobrepàs com Pilar Rahola pels platós de 8TV. Les plantes més baixes es comencen a inundar i es prenen decisions dràstiques des de cabina, ja que el vaixell té data de caducitat. I com ho sap tot això la Roser? Doncs tenim dues opcions, creure'ns que des de que va arribar a terra s'ha dedicat a estudiar alguna enginyeria i a repassar la història del Titanic, o bé que sigui un clar exemple del ja mencionat al vídeo Ratatouille, si no ves el vídeo Ratatouille el podeu mirar després, efecte xarango. Au, diguem-ho totes i tots junts. Ai, yo, anem a fumar-nos el guió.
Qui sembla que no podrà tornar a fumar és en DiCaprio, perquè en Cal, l'hada de cianuret servia, l'acusa de robar la joia aquella tan valuosa i l'encadena a una canonada. Per altra banda, la gent un pèl desesperada es comença a acumular a prop de les barques d'emergència esperant el seu torn, ja que primer van els infants, les dones i la gent que s'ha subscrit al canal de Te'n Fem 5 cèntims, així que ja sabeu, no perdeu l'oportunitat, que és gratuït i senzill, tan senzill com seguir-nos a Twitter, Instagram, TikTok, Fotolog i Bulldog. Recordeu que tenim perfil a l'aixeta. I l'aixeta que sembla que no té aturador és la del mar, perquè l'aigua no para d'entrar i ocupar els espais del vaixell, entre ells la sala on està en DiCaprio atrapat. ¡Atrapada! ¡Ay, ayuda! Per sort, la Roser es coneix el vaixell de memòria i en menys temps del que tarda en col·lapsar Barcelona quan cau en 4 gotes es retroba amb el seu estimat i la allibera de la seva tomba aquàtica. I en un aquari s'està convertint el transatlàntic, que empenya els nostres protagonistes a una cursa per arribar a la superfície, on es produeix un supercúmul de morts. Que només diré les que m'interessen. Ja sabeu que pels tripulants sense nom, culleradeta de mel a sua! Així doncs, mor el capità del vaixell. A la caixa! Mor l'amic Fabricio. A la caixa! I mor en Tommy, que era un altre amic d'en DiCaprio. A la caixa! Quantes amistats i quantes casualitats, perquè els dos enamorats arriben a la popa del vaixell, just on es van conèixer. Tot està perdut. L'ambient respira temor i dol. El vaixell fa cosplay de 3 de 9 i s'enfonsa definitivament. Quan torno sola a casa cantant, m'entendreixo i em poso a plorar. Però si Frozen ens va ensenyar una cosa és que el poder de l'amor pot amb tot i els enamorats es retroben. També ens va ensenyar que el fred congela, però això ho descobrirem ara de seguida. En DiCaprio i la Roser arriben a un tros de fusta. Una simple fusta que ha sigut capaç de generar una de les grans polèmiques del món audiovisual. En Jack cabia la fusta? Doncs, amigues i amics, vinc a acabar amb la gran disputa. Perquè el problema no era l'espai, sinó el pes. Si els dos pujaven, la taula s'enfonsava. I no ho dic jo, ho diu la Roser, que ha estudiat moltes enginyeries per saber el funcionament i els protocols del Titanic sense ser-hi present. Així que si diu que no aguanta el pes dels dos, no ho fa. He dicho! ¡Caso cerrado! I el que tampoc aguanta el DiCaprio, a part de les majors de 25 anys, és el fred. I el jove pobre però atractiu mor. Així és, els dos enamorats s'acaben separant. La Roser és rescatada i arriba als United States per viure noves i meravelloses aventures. A tot això, què ha passat amb la subtrama de la joia perduda que clarament a tothom li interessava? Doncs un bon efecte xarango, perquè entre casualitats i causalitats el collar l'havia tingut sempre la Roser, que aprofita que ja s'ha fet de nit i... I fins aquí! Recordar-vos que us podeu fer mecenes del canal amb l'enllaç de la descripció, que sempre està bé tenir un plat calent a taula. I si voleu més vídeos podeu donar-li m'agrada, compartir-ho, seguir-nos a les xarxes socials, escriure als comentaris que us agradaria que resuméssim. Si intentarà fer el que es pot, no sabem si podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins la propera. Xau, xau! Rere els somnis i els anells, tots suquem el vent.